del curs. Ara estimaven forces per aprendre el nou curs. Hola, amigues, benvingudes avui. Gaudim totes juntes de l'encontre d'esta nit. Dominades del terme, de la vall i altres llocs, sessions de filmoteca, tallers i reunions, dies de convivència, també de reivindicacions, sempre amb les companyes de Clara Campoamor. Totes benvingudes a la vostra reunió, amb bona companyia, la vida d'un altre color. Hola, amigues, benvingudes al sopar d'avui.